que venien molt menys. Ara les ajudes que estan eixint per a programes d'ocupació són molt més importants de les que eixien anteriorment. Però ja t'ho dic, només en el que va de 2018, 73 contractes i 36 dels quals d'un any. Hem optat a totes les subvencions que han eixit en matèria d'ocupació perquè creguem que el, la faena dignifica la persona no? i que ha de ser molt dur haver de rebre ajudes perquè no tens faena. No? nosaltres sempre hem apostat per aquest sentit i jo estic particularment satisfeta de com s'ha treballat. Ixen les coses molt justetes i hem hagut de treure gent d'on no la hi ha gent fent hores extra perquè puguen eixir aquests programes uh -huh. perquè creguem que val la pena. No? I en les administracions moltes vegades ens gastem diners en moltes coses que jo no dic que no siguen importants, però si pots pagar hores extra eh, als treballadors per les festes del poble, jo crec que també les pots pagar als treballadors perquè finalitzen un programa, no? I en això és el que estem ara en els empujos i els encujos i, i, <laughs> i, i tota la pesca. És. I el que fa falta. Eh... Anem a parlar de festes. Eh, el turisme és una part important, sempre, de, de l'economia. A a, Sueca hi ha molts reclams turístics. Eh, quan anem a, Sueca? Ui, pues mira, eh, Sueca tenim un mirador que és espectacular, que és la muntanyeta dels Sants, que te permet eh, quant a turisme, turisme més de paisatge uh -huh. i de, de natura. Naturalesa. Uh -huh. Que te permet eh, observar paisatges totalment diferents depenent de l'època en la que vages. Sueca, com hem dit abans, es dedica al cultiu de l'arròs uh -huh. i des de la muntanyeta dels Sants pots veure eh, tota l'extensió del terme de Sueca, arribant fins i tot fins a, fins a Cullera, des del de el marró de la, des, codols de, de terra fins al, a la serat de quan estan els camps plens d'aigua, mm -hmm. fins a la verdoreta, quan comença a eixir l'arròs, passant pels mil daurats de quan l'arròs està a punt de segar, que és ara, que és ara setembre. No? Jo crec que aquest turisme que estem ara potenciant en el passeig pels arrosars, ara en estiu, de fet, en els mesos de juliol i agost, se fan dos eixides en, en bicicleta des de la platja de les Palmeres per pa poder fer aquest turisme més natural. Després eh, tenim la ruta del modernisme, uh -huh. que també és molt xula de fer i molta gent del poble mateix se sorprèn de les coses que n'hi han en el poble i que potser estàs cansat de passar per davant i no, a, i no suficientment. I després jo crec que n'hi han tres fites que ens han posat a, a, Sueca en el mapa i per bé. ¿vale? Que n'hi ha molta gent que s'ha posat en el mapa per altres coses, per a bé, no? Que tenen la virtut d'haver començat sent una cosa molt menudeta, uh -huh. però fent, feta per gent en tota la seva il·lusió i en tot el seu carinyo i que s'han convertit en coses molt grans, no? Una d'elles és el MIM, que és en setembre, quan s'acaben les festes, les festes de Sueca són en honor de la Mare de Déu de Sales, que és el 8 de setembre, quan s'acaben en seguida va el MIM, que crec que és al voltant del, a partir del Deneu, el cap de setmana que engloba això. El MIM, per a la gent que no ho sàpiga, que jo crec que ja n'hi ha poca en el País Valencià que no ho sàpiga, és la mostra internacional del MIM, del, del MIMO en castella, No? Això va començar fa 29 anys, si no em feia el cap, en la il·lusió d'una colla de gent aficionada al teatre i s'ha convertit, pues, doncs, temps arrere vam ser premi de la cartellera a Túria, el, la persona que porta el MIM i moltes companyies que s'han criat mamant de MIM, Maduixa Teatre, per exemple, uh -huh. i Joan Santa Creu, que és el director d'ara del MIM, jo estic molt orgullosa de dir que Joan Santa Creu, que és l'autor de l'Alma Mater de Maduixa Teatre i l'espectacle Molière, que va ser Premi Max, perquè aquestes persones han, han, criat, han mamat uh -huh. del MIM, no? Abel Guarinos va fer una tasca en aixer en el MIM impressionant que avui en dia és director general uh -huh. i Joan Santa Creu va mamar d'ahir i jo crec que s'ha notat, no? el poble se transforma. Vull dir, de vindre a Sueca quan n'hi ha mim a quan no n'hi ha, no té res a veure. I jo crec que té una cosa molt important, que és que la cultura arriba a tots, els que poden i els que no poden. Per la, el gros de la programació del mim se fan espectacles de carrer. Vull dir, que la gent en poca butjaca també pot arribar a, a gaudir d'aquests espectacles d'una manera gratuïta. No? S'ha fet amb molt de carinyo i, i triomfa. Una altra cosa que també s'ha fet amb molt de carinyo i començar fa, crec que en guany és la 58a edició del concurs de paella valenciana uh -huh. de sueca internacional. Que, internacional en semifinals en Japó en, en Mèxic, en Perú vull dir, que ha agarrat una bola que, que fins ara pues, no tenia, no? i estem molt contents i comença igual. Comença a sentir una cosa xicotiua, i jo sempre dic que és el concurs de ga de gastronomia, uh -huh. això s'ha de dir... Jo sempre dic que el que és difícil no és començar algo. El que és difícil és mantindre-ho i millorar-ho, no? I en aquest sentit el, el concurs de paella és, espectacular, no? I moltes vegades té més nom fora del poble que, que dins del poble mateixa. Que vages a qualsevol lloc i pràcticament és del concurs en el, en el Congrés dels Diputats que començarem a fer pedagogia perquè el boc del concurs és que s'ha fet pedagogia de com fer una paella. <coughs> I en el Congrés dels Diputats mateixa reconeixen que quina diferència de quan estem anant els suecans allí, després cadascú té una manera de... de com en cada casa a l'hora de guisar, de -les les té una conces, manera sí. de fer les coses, no? Però has de saber quines coses es poden fer, quines no, després ja n'hi ha variants, però has de tindre clares les coses i jo sempre ho dic, no? Que és un orgull anar al congrés perquè has tingut una visita en en este cas en, en Baldo, en, en Joan Baldoví, uh -huh. i entrar al restaurant del Congrés i te trobes el premi de quan vingueren a concursar imprès en totes eh, les cartes del menú. Vull dir, això són coses que, quan deixes fora, pues, t'emocionen, no? Clar. I una altra data, també al voltant de setembre, que és xulíssima per vindre, és el Piromusical, uh -huh. que enguany també fa Ricardo Caballer. Ricardo li té molta estima al nostre poble perquè allà jo també el volia molt. Ells començaren fent piromusicals així i s'ha convertit també en, en un esdeveniment. Se fan l'estadi, en el... Vull dir, l'entorn en el que, fa, que els fa és cares camps d'arròs, la gent està sentant l'estadi en les grades i no hi ha res darrere i la veritat és que fan un espectacle brutal, no? Jo... He pogut veure'ns en altres llocs i la veritat que en tot el carinyo per a Pere Fuset, però València pot fer coses molt més xules que nosaltres, però és no. Bé, bueno, ahir es comença, no? Ahí sí, és sí. Entonces, ahí te... És com tot, no? Quan tu t'has fet en un lloc, a eixe lloc sempre li tens un carinyo especial i l'entorn no es compra. Vull dir, tu tens l'entorn que tens i i això són coses que... I Ricardo, jo sé que li posa totes les ganes del món, que a vegades els propis treballadors d'ell li diuen que, que està loco perquè tira molt ahí en Sueca. Tot això, eh, ¿se pot quantificar econòmicament l'aportació per al poble? L'aportació de què? Del, de, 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 del piromusical, de... del, piro del concurs internacional de paelles, del Mira, MIM... jo vaig a donar-te un exemple del MIM, vale? que és, és molt vistós. Els restaurants de Sueca quan ve el MIM, mm -hmm. el salvamantells, és la programació del MIM. I com està tot tan quadriculat, no n'hi ha... Si no reserves, és difícil que pugues menjar. I això és una mostra, jo crec que ben important, no? Mm -hmm. Perquè com se es fa espectacle en sala i se es fa espectacle en carrer i la gent vol aprofitar, Clar. quan ve, doncs pues té el... D'això justetet, però tots els bars estan contentíssims en la setmana de mi right. més que en la de festes <laughs> perquè en la de festes és més per gent del poble la gent del poble té sa casa la gent que ve de fora lògicament doncs una botelleta d'aigua per, per posar-te-ho fàcil sí. un del poble no és tan normal que se la compre, però un que ve de fora i ara en estiu que fa calor doncs es compra la botelleta d'aigua va a sopar al bar i els bars ja ho tenen fins i tot els bars i restaurants ho tenen molt pensat perquè aquests dies siga la cosa rapideta perquè la gent pugui arribar a tots els llocs. No? I jo crec que si preguntes a la gent de Sueca, fins i tot a gent que millor no és amant de mim, l'ambient que n'hi ha en el poble i la, diversitat, la diversitat i com se transforma, jo crec que és una passa. Hem parlat, amb, hem parlat abans eh, un poquet d'allò però vull tornar a parlar de les comptes municipals s'ha aconseguit rebuir, reduir el, el deute a la meitat en els últims 4 anys quin és eh, l'estat actual de les comptes de l'Ajuntament de Sueca Mira eh, jo no em cansaré de dir-ho l'Ajuntament ¿vale? de Sueca afortunadament ara i abans ha tingut uns comptes molt sanejats i això és així, què passa? Que eh, quan es començaren a ficar els impediments i tal, per poder-te-ho gastar, el deute eh, reformaren la Constitució, que per això mm. sí que s'afanyaren molt, per reformar el 155 tingueren una presa... 135, no? Eh, el 135, sí, el 155... És de... la Catalunya. Ai, ja, ja, Ai, raó. Pel 135 sí que s'afanyaren moltíssim i en una nit eh, ho tingueren que era el que ficava els bancs per davant de, de, de les persones, no? Llavors, clar, eh, si tu responsablement havies estalviat, inicialment ho havies de destinar a deute. I això ha fet que aquest deute també se reduïra. Nosaltres partíem ja d'una xifra magnífica. Nosaltres partíem d'un 44% de deute que a moltó els harien el ditet tinguent-lo al 70. Clar. El 75, que és el límit, si vas al papà autonomia pots anar fins al 110, i en aquest cas, nosaltres ens trobem en 2014 en un 44, que uh -huh. està ja molt bé, i quan arribem a tancar la en 2017, a liquidar-lo, estem en un 22. Vull dir, eh, eh, tenim una situació molt sanejada, el romanent de tresoreria també és positiu, i per a, sempre les dades que eixen és el deute per habitants, no? Sí. lo, lo, que, eix, lo que tragueu sempre sí, sí, la, sí. la premsa és el deute per habitants. Doncs pues passem de 355 en 2014 a 200 en, en tancar 2010, no? Uh -huh. Jo crec que són dades molt positives, però recalque que en el meu poble hagi governat. Qui hagi governat la mentalitat i haurà hora, que això sí que perdura, Uf. fa que no estires més el braç que la mànega. És una frase molt, sí, sí. molt, -mol clara no? per a, per a definir-ho, molt, molt gràfica. No? Uh -huh. Tu pots endeutar-te, sí, però hasta, hasta, fins on saps que pots pagar. No? I això en el poble sempre ho han tingut clar i jo estic molt orgullosa de governar l'Ajuntament que estic governant. Pues eh, Raquel Tamarit, muchas gracias por aproparnos eh, Sueca y por visitar eh, Plaza Radio. Ya sabe que tiene casa caso muy las Gracias. Escucha todos los podcasts de Plaza Radio en plazaradio.es, en valenciaplaza.com o suscríbete a nuestros canales en iBox e y Apple Podcast. Síguenos en Facebook, Twitter e Instagram.